Tu vas néixer el 13 de maig de 1981 a la clínica Sant Ramon de Madrid. Tu vas néixer a Madrid, el mateix lloc on el conegut doctor Vela, acusat en el primer juí pel robatori de bebès a Espanya, va treballar durant molts anys. Què has pogut averiguar sobre el teu naixement, Remei? Que vas néixer, que va ser el doctor Vela el que me va portar a l'hora de ma mare a l'hora del part. A l'hora de portar-me, que meus pares pagaren diners, a l'hora de portar-me cap ací, van pagar 400.000 pessetes a Sor Maria, quan me van arreplegar en la clínica Sant Ramon, segons ella era per gastos d'incubadora, gastos varios, se va pagar un sobre allí i a part, en total, en tots els pagaments que van fer meus pares, unes 800.000 pessetes. Que jo soc, se suposa, la penúltima xiqueta robada en la clínica Sant Ramon, perquè se va descobrir en aquestes fetges un reportatge en Interviu que va eixir un xiquet en un congelador i en novembre d'eixe any va ser quan va vindre la policia secreta a la meva casa perquè portava a cap una investigació des d'allí, des de Sant Ramon, però no va haver més que una declaració dels meus pares i tot se va tancar i desaparèixer. Ja acaba, perquè què passa, Enrique, amb el doctor Vela, amb la clínica Sant Ramon, que sempre han estat en el punt de mirar cómo actuaban de esa manera sense impunidad? Sí, ahora es muy importante que haya venido Reme, que esté Reme hoy con nosotros, porque es el primer caso que traemos a Xiquets Furtats de la trama tremenda que había desde niños nacidos en Madrid con el doctor Vela a la parte además de Horta-Sur, tú eres de Benetús. Sí. Efectivamente, el destino era allí, ¿no? Incluso con el propio taxista, el taxista que la trajo es el taxista que habitualmente trabajaba con el doctor Vela y Sor María para traerse niños desde Madrid a Valencia y ser entregados en adopción. Había impunidad porque, lo que hemos dicho varias veces, adopción privada hasta el año 1987 y posibilidad de ocultar la identidad de la madre hasta 1999 permitía que efectivamente personajes como el doctor Vela, que por suerte esperemos que pronto sea condenado, pues hiciera un negocio como hizo un negocio con Reme y con los padres de Reme, ¿no? Engañaba a la madre muy posiblemente, luego hablaremos del origen de Reme, que yo creo que salta a la vista, pero luego lo comentaremos, y era robada y era vendida en la Comunidad Valenciana. No entiendo muy bien por qué esa línea Madrid-Valencia, pero lo cierto es que es muy habitual y el ejemplo más claro es el de Reme. Però tu com ho vas descobrir, Reme, que eres adoptada? Els teus pares t'ho van contar? No, jo en 4 anys resulta que a l'escola, jo que sé, els xiquets, a voltes els pares parlen de més davant dels xiquets, els xiquets me començaven a dir huérfana, tal, i jo no tenia el que era. I arribava a casa en un disgust de por perquè jo intentava que meus pares me digueren què volia dir. Entonces, ma mare, la primera notícia que jo vaig tindre és que ma mare havia faltat i que ells m'havien adoptat, però no se va parlar més del tema. Simplement que jo a 16-17 anys m'entra la curiositat per saber si tinc germans i en aquella època començava l'internet, molt obsoleto però internet, i hi havia una pàgina que es deia quiensabedonde.org, que no tenia res que veure en el programa, però la gent ficava ahí si buscava algú o tenia noció d'algo, i quan jo vaig ficar la clínica Sant Ramon me començaven a aparèixer un munt de casos que no quadrava ningú. A nivell de tot, eren tot d'alguna manera irregular. Aleshores jo va ser quan ja vaig començar un poquet a tirar del fil, a buscar més documentació i parlar amb meus pares. I ja me començaven... I ells estaven d'acord en que tu pogueres buscar els teus pares biològics? Els van ajudar en aquesta recerca? Sí i no. Ma mare ho portava molt mal perquè ma mare pensava que quan trobara els meus pares me n'anava a anar. Entonces ma mare ho portava molt mal, però mon pare, per exemple, antes de faltar, sí que me va dir que buscara perquè havia alguna que a ell no li quadrava. Ells eren persones molt humildes, van ser enganyats per este taxista, que era el que portava la gent a Madrid, que era amic de la família, i per aquesta persona va ser quan contactaven en tot el tema de Madrid, però ells pràcticament no sabien llegir ni escriure. Aleshores era molt complicat, que tot el que es contaven ells s'ho creien, fins que després de començar a veure en televisió coses i tot, ja un poquet varen començar a desconfiar. Enrique, si Reme té proves fermes contra Sor Maria o contra el doctor Vela, cabria la possibilitat que es poguera tornar a fer un juí contra el doctor Vela per presuntes bebés robados? Tiene, de hecho, el letrado, que es amigo mío, que lleva el tema de Inés Madrigal y es el primer caso que puede llegar a la condena del doctor Vela, lleva el caso de Reme también en Madrid y de momento creo que se lo han archivado por prescripción.
ahora están recurriendo a la audiencia provincial, yo creo que lo reabrirán porque la audiencia provincial está en contra de la prescripción y, por supuesto, puede haber otra condena contra el doctor Vela en el caso de Reme, porque está bastante claro, como bien ha dicho, sus padres apenas sabían leer y escribir y fueron engañados, pagaron, luego la adoptaron con apariencia de legalidad, pero el origen de Reme, i ara hablaremos del ADN, que és importantíssim. Sí, perquè el seu cas va donar un gir de 180 graus després de fer-te unes proves d'ADN. Sí, perquè jo seguia buscant, mai he parat i me varen dir que me feia les proves per un laboratori dels Estats Units, que me podia donar una informació més clara, almenys d'on proveïa, perquè no havia manera que trobara la mare així en Espanya, m'havia fet moltes proves i no tenia ningú tipus de res positiu. I me vaig fer les proves en una plataforma que es diu 23andMe, n'hi ha més, però la veritat és que és prou completa i he trobat que jo procedís dels Emiratos Árabes. Dels Emirats Àrabs. Tremendamente curioso y no se lo puede creer nadie que en ese país, con el nivel de vida que hay, que un matrimonio o una mujer de Emiratos Árabes esté en Madrid y no tenga que ser engañada, y no creo que tenga necesidad de dejar a ninguna niña en adopción. No, a més la seva cultura... Què aportarien aquestes proves, Enrique, aleshores? Bueno, ¿dónde buscar? El problema que tiene la Reme es que está muy lejos, pero la ventaja es que es un país pequeño. Entonces, de hecho, además, la plataforma de 23andMe, que hay más, yo recomiendo a todos los adoptados que se la tienen que hacer, que se la hagan, porque sí que te dirige... Sí, aquelles persones que tinguen sospites, seria recomanable fer-se aquestes proves d'ADN? Sí, hay otras empresas, pero 23andMe lo que analizan el ADN y te dirigen con bastante acierto a la zona geográfica donde puedes venir, ¿no? De hecho, hace poco me ha escrito otra adoptada que le han sacado que es de Irlanda o de Inglaterra, es española, pero es de Irlanda. En tu caso, pues le han dirigido a Emiratos Árabes. Yo creo que físicamente es bastante obvio. Sí, entonces lo que tiene que hacer ahora, y ya lo está haciendo. I quin seria el pas que hauria de fer ara Reme? Pues ara he contactat en uns cosins segons, en uns cosins tercers, la complicació... Que lo saca la empresa, perdona, es decir, 23andMe también te contacta con primos lejanos que tienen tu mismo ADN. Seran les coincidències que hagin pogut treure de l'ADN i el posen en contacte directament amb aquestes persones. Tinc dos contactes que viuen als Estats Units, que té una empresa petrolera allí, i estic intentant contactar amb ells, estan parlant amb gent dels Emirats Àrabs per a veure qui en aquests anys va estar així en Espanya, perquè la situació és que la seva cultura és molt més complicada que així. Aleshores, igual que no n'hi ha abandonos ni n'hi ha adopcions, perquè estem molt clar que els seus fills es volen, passa el que passe, també este tema, quan els es mor un fill o quan passa alguna cosa estrany, ho solen portar molt amagat. Aleshores, moltes voltes la família no se sol enterar de tot el que ha ocorregut. I entonces és un procés un poquet llarg, perquè n'hi ha que tindre molt de cuidado, però se pot descobrir molt. Reme, què significaria per a tu trobar els teus pares biològics? T'imagines com podria ser aquest moment? És que crec que ells no saben de la meva existència. Aleshores, crec que per a ells seria impactant i per a mi també. A mi hi ha una diversitat cultural molt diferent, jo estic criat d'una manera molt diferent, i crec que a mi seria curiós la situació i no crec que fos res negatiu, crec que seria prou positiu. I jo crec que a la llarga tot el món s'ha de fer aquestes proves perquè estem descobrint moltíssimes coses que mai s'havien plantejat. Doncs els sembla, Enrique, que puguem repassar quines serien les dades claus per a si qualsevol persona ens està veient i li podrien ajudar a Reme a posar-la sobre la pista dels seus pares biològics, que es posen en contacte amb el nostre programa. No s'obliden, per tant, tampoc d'este cas. Reme Giner Banyuls té 37 anys, busca la seva família biològica. Ella va néixer el 13 de maig del 1981 a la clínica Sant Ramon de Madrid i viu així, a València, concretament a la Torre. En la Torre, en el barri de la Torre. Doncs, quines serien les claus on ens poden enviar? Saben que si tenen alguna dada es poden posar en contacte amb el programa, poden telefonar al 621-212148 i si no també en Sos Raíces, Enrique. sosraicesadoptados@gmail.com y pondremos en contacto con cualquier pista. Ya nos están llegando algunas pistas de algunos invitados del programa. Veremos si cuaja algún reencuentro, que seria fantàstic. Tant de bo fora així. Nosaltres ara el que volem és recapitular altres casos de xiquets furtats que hem tractat ja en el Matí a Punt. Els demanem, com sempre, la seva ajuda. Poden posar-se en contacte amb nosaltres a través de les xarxes del nostre programa i, a banda, ja ho hem dit també, a través de la pàgina web de Sos Raíces.